bonic de Jesús Massip, que forma part de la nova sèrie de postals que hem fet d'escriptors de les Terres de l'Ebre, que diu: no et puc trobar, t'espero com el desert la pluja, desesperadament amb esperança. I que és justament busca aquest efecte del desert i la pluja i esperar desesperadament però amb esperança. I Jesús Massip té un conte escrit als anys 50 que va poder saltar-se la censura i publicar-lo en català a una revista que es va dir Gèminis, que ell era el director i el sotdirector era Gerard Vergés, i que esta revista va donar nom al meu tercer disc. Avui a una entrevista recordava que vaig estar presentant disc el primer any de Literado, presentant disc el quint any, i avui, que és el dècim, tornem a estar a un escenari. I és un poema que es diu La barca, i que jo he volgut fer a ritme de fado, sirtaki, habanera. Perquè Catalunya, Portugal i Grècia són tres països que tenen en comú l'aigua dels mars: Mediterrani, Egeu i Atlàntic. I per tant, el folclore d'aquestes terres està merat d'una aigua, aquí també l'Ebre, que li dona una reminiscència quan estudies les partitures de la música tradicional de cada país: lo fado a Portugal, lo sirtaki a Grècia i la banera catalana de la gent d'aigua, de la gent de mar. Parla de que l'Ebre és un vell riu, amb ve baixa, i que tot i així sempre té coses noves a contar-te. De bon grat i deixat sobre la taula ploma i paper. A mi doneu-me la pau d'este riu ple de llum i el repòs de Déu en l'aigua amable d'este riu vagabund que també es queda dormit alguna vegada com els gitanos sota el pont. Aquí s'hi viu bé si tens una xarxa i una pedra per fer que el riu es trenqui en ferides redones. Vaig veure ahir un núvol en forma de nau de caro a coll de l'alba recorrent tota la teula de la vall. L'Ebre és un vell riu, l'Ebre és un vell riu, sempre té coses noves a contar-te. Com que ve de lluny, coneix de tot, és aquí on l'Ebre arriba i s'obri com un llibre lluent de tenques blaves. La barca està seca i trencallosa de tant de tenir la panxa, la serena i el sol. A la barca li cruixen totes les costelles d'alegria d'anar a l'aventura i s'amorra a l'aigua com un bou. L'Ebre és un vell riu, l'Ebre és un vell riu, sempre té coses noves a contar-te. Com que ve de lluny,
Jesús Masí a la Peles Mestres, que també té una postal que us confesso, ara que estem així en intimitats, que vaig fer, perquè a Peles Mestres no tenia postal, després de sentir la cançó que van gravar, encara no s'ha sentit perquè no està gravada en cap disc, la Montse Castellà amb el Paco Ibáñez, que van musicar aquest poema de Peles Mestres, que és un poema també que parla d'aquesta absència i d'aquest no trobar de Jesús Massip a Peles Mestres, que diu: mon cor et busca, mos ulls no et troben. I ara sentireu aquesta preciosíssima cançó. No tenim el Paco Ibáñez, ho sentim. Haureu d'esperar que gravi el disc la Montse, però la tenim amb ella. En música de Xavier Ribalta, si tu vas descobrir este poema, ho vas fer a la postal perquè m'ho vas sentir a mi cantar amb ell, jo ho vaig descobrir perquè quan vam fer un concert junts va ser ell qui va proposar de fer-la, i quan me la va cantar vaig dir que sí. Bueno, qualsevol li diu que no a Paco Ibáñez, qualsevol de les que hagués dit ja vaig dir que sí. Però es diu Avui l'he vista. Avui l'he vista, la teua casa. Avui l'he vista, deserta i sola. Encara em sembla sentir-mos passos com hi ressonen, com hi ressonen aquelles portes que tu obries, tots aquests llibres tancats i en ordre, aquelles sales on ja no vibra la veu tan dolça, la veu tan dolça, que sols, que tristos, sense mestressa, tot t'anomena, tot te recorda. Parets i mobles, jo crec ma vida, també que tantes tardes has entreoberta de llum ansiosa per la finestra des d'on em veies passar a voltes, passar a voltes. El sol entrava i amb un raig tímid seguint la cambra palpant les portes semblava dir-me: i allà on és ella, per què no torna, per què deixa calma, solemne i trista.